Bon dia. Avui parlarem d'un fenomen que jo anomene ofòbia, que seria el rebuig a les paraules que acaben per o pensant-nos que són incorrectes, quan en realitat no ho són. Tot en esta vida no és influència del castellà. La nostra llengua entra dins de diversos grups, entre ells el gal·loromànic, on la marca del masculí singular és l'absència de vocal, alt, simpàtic. No obstant això, hi ha paraules que acaben per o. Poden vindre del castellà, guapo, de l'aragonès, pardacho, de l'italià, pallasso, o poden haver sigut evolucions naturals, ferro. La llengua és com les persones. Podem afirmar que l'homosexualitat es troba en el regne animal, que no és tan habitual com l'heterosexualitat, però que és normal perquè existeix. En la llengua passa igual. Hi ha normes, hi ha tendències, i hi ha coses que no són tan habituals, però això no vol dir que no siguen normals. La paraula ferro, que ve del llatí ferro, en principi era com en francès fer, o siga fer. Des de fer va adquirir una E epentètica, és a dir, una E que no estava en llatí, i després passa a ferro, de manera natural, en totes les varietats dialectals. De la mateixa manera, tenim paraules com carro, morro, que també són evolucions naturals. I tu? Coneixes d'altres paraules en la nostra llengua que siguen evolucions naturals i que acaben per o? Au, cacau!